El partit d'aquest cap de setmana, a casa i contra l'Stuttgart Surge, ha estat tot un èxit. Els primers 15 minuts de duel van acabar amb un parcial de 35-0 favorable. Seguidament, tres talls d'uns de Kyle Sweet i dos més del running back Tony Monton i Adrián Jiménez van acabar-ho de posar tot de cara. Al segon temps, el ritme no va baixar ni en atac ni en defensa i tres talls d'uns més, en aquest cas de Benjamin Plou, Tony Monton i Igor Maslanka, van fer pujar el marcador a 56-0. Després de passar pels vestuaris i malgrat que el partit estava totalment controlat pels de Weidinger, es va produir una baixada del ritme. Va ser en aquest tercer quart quan Zach Magic Edwards va depassar les 5.000 iardes de passe, una fita històrica per la Lliga Europea de Futbol Americà. De fet, es tracta del primer i de l'únic quarterback que aconsegueix aquesta fita. A l'últim quart, els alemanys van anotar el touchdown de l'honor i l'enfrontament va acabar-se amb un 62-8 definitiu. Amb aquesta victòria, encara queden dues jornades, una com a visitants i una com a locals, on els d'Andrew Weidinger lluitaran per disputar un únic partit de play-off a casa.